Os done consolar. Déu nos sia Els camins pels quals l'amic cerca el seu amat són llargs, perillosos, poblats de consideracions, de sospirs i de plors. Il·luminats d'amors. Aquestes males i aquests peus que ara duen sus i tendres veus. No saps de quantes maneres s'hauran travessats per callants claus. Vosaltres tots qui devotament aneu pregant de cor abrat d'emoció, qui us porta la salvació.